Bielorússia, regió de Mogilev, poble de Kanichi. Es desconeix de quin sant va rebre el nom d'aquesta església. Ensenyo on era el nivell del pis. La paret arrebossada és més alta que el sostre. Mur de maó per sota del nivell del sòl. Nínxols realitzats durant la construcció per a bigues. Aquí es van inserir gruixudes bigues de fusta de secció quadrada. Hi ha un nínxol per a la següent biga. Aquí hi ha els nínxols de la paret oposada. Queda clar on es trobava el nivell de planta previst per l'arquitecte. Per sota del nivell del sòl es descobreix una estructura misteriosa a la paret. Es tracta de nínxols fets en forma de volta de maó. Acaben amb una paret de maó. Hi ha diversos nínxols d'aquest tipus a la paret del temple. Al costat de l'altar, o millor dit, sota l'altar. No són obertures de finestres ni portes. Tots els nínxols acaben en parets de maó. Hi ha una obertura al mur sobre un dels nínxols. És molt baix per al pas. Cap home vindrà aquí. Més com la ventilació. A la part superior hi havia bigues del terra. L'obertura i la fornícula es troben sota el nivell del pis. Així es veu l'obertura des de l'exterior. Un forat que s'estén per sota del nivell del sòl. Quan la neu es fon i plou, l'aigua fluirà aquí. I flueix cap a aquests nínxols subterranis. Per què un edifici religiós necessita nínxols a la paret sota l'altar? No sembla espai d'emmagatzematge. Per què hi ha obertures a través fetes per sobre dels nínxols? Això és ventilació o il·luminació? Potser l'església no es va construir per a les pràries i l'ensenyament moral. Més aviat una solució tecnològica. Aquí van fer alguna cosa amb aigua i aire. En aquests nínxols sota l'altar.